residual. Els propers anys és aquesta exigència garantir polítiques de desenvolupament amb l'acció exterior. Que hi hagi política exterior a partir de la defensa dels drets humans. També va venir aquella dia, també en Colòmbia, també darrerament el govern espanyol, va començar bé la legislatura, però no va acabar gens bé en Colòmbia. Mirant cap a una altra banda, vulneracions de drets humans, de paramilitars i d'entorns del president. Política exterior amb coherència amb els drets humans. Aquesta que ha de ser una exigència de la nostra política exterior. Política comercial diferent, jugant un rol distint a nivell de l'Unió Europea per garantir també una política necessària com la que existeix i per en definitiva permetre una sortida més honrosa a aquests països més empobrits. Política de deute diferent a partir de la llei de l'Ecclesiastes i que es proposem que la base sigui la nostra, però que en definitiva aquesta coherència finalment es produeixi. I política de cooperació no tant de pedaços, no tant de quantitat, no tant de quantitat i més de coherència. Perquè per mi, els propers anys, el gran repte, i potser dic que no n'hi ha temps, no ho sé, el gran repte no és arribar al 100%. Jo crec que el repte ha deixat de ser arribar al 100%. El repte és la coherència de les polítiques en matèria de desenvolupament, política comercial, política de deute, la DCST, i els instruments que generen i el control que s'han fet. Perquè si no, al final, implementarem molt l'OCDE, l'Ajuda Oficial de Desenvolupament,